Benvinguts a la qüestió, que avui tocarem un tema d'aquests que tant de bo no se n'hagués de parlar, que és bàsicament parlar de racisme, parlar de fòbies, parlar d'odi, parlar de discriminació, parlar d'aquelles coses que tant de bo no existissin, però per desgràcia no sols existeixen, sinó que sembla que en èpoques de crisi aquestes coses s'agreugen, aquestes coses empitjoren. I és així. Deixi'm que els hi llegeixi doncs, una sèrie de referències que els Mossos d'Esquadra reben 3 denúncies al dia per racisme a Catalunya. I que l'última memòria de serveis de delicte d'odi i de discriminació de la Fiscalia de Barcelona del 2012 es van presentar 116 denúncies relacionades amb discriminació per ètnia, origen nacional o raça, i el 2013 es va pujar fins a 243 per odi o discriminació. Ciutadans, has arribat al Carlos, com normalment el fem esperar perquè Ciutadans, avui per avui, és l'últim que li toca a parlar, ja estan acostumats a quedar a esperar a vegades 15 o 20 minuts fins que toca parlar, ara ja ho heu après i arribes directament als 15 minuts tard, cap problema, saps que és una broma, encantat que al final hagis pogut arribar. Carlos Carrizosa és diputat de Ciutadans al Parlament de Catalunya. Estem fent una valoració del per què sembla que l'odi racial o realment les agressions cap a persones de diferent raça o diferent origen, etcètera, doncs estan pujant. I si és així, si això és un tema purament d'unes estadístiques que no tenen... Sí, que en quant a nombre diu s'ha doblat, però és que si partim d'un nombre baixet, doncs el doblar-se no té importància, no? Sí que té, però no la importància que li volem donar. Com ho veus des de Ciutadans? A ver, lo primero que diría es que Ciutadans es un partido ciudadanista. Ciudadanista. Y eso quiere decir que para nosotros da igual de la raza que seas, de dónde vengas, cuál sea tu idioma, cuáles sean tus costumbres, lo único que haces es integrarte en una sociedad cívica y cumplir las leyes, ni siquiera cumplir las costumbres. Nosotros hacemos mucho hincapié en eso, no nos importa cómo vistas tampoco, lo que queremos es que cumplas las leyes. Carlos, la lengua... Es un poco, ahí vais un poco ¿qué? Al margen, pero bueno, no, ¿cómo lo digo cariñosamente, seguiu el tema del castellà, ja ho saps que us he dit moltes vegades, que tu dius que aneu aquí, ens hem d'adaptar, ens hem de deixar, doncs bueno, també amb el tema del castellà. És una manera d'adaptar-se a la llengua, una manera d'adaptar-se important. La cultura del país. Seria important, però no toquem el tema, ja l'hem tocat moltes vegades. És que això, us vull dir, o sigui, aquí a Catalunya tenim dues llengües, i adaptar-se significa poder-se comunicar en qualsevol d'elles. Millor si són les dues. I millor si són les dues, però jo ja us dic, nosaltres per això no demanem, ara sí que s'està fent a Catalunya que els immigrants aprenguin, demostrin que han après català o que estan cursant classes de català, però nosaltres això ens sembla que és o català o castellà, o sigui, nosaltres no demanaríem el català com a requisit. Però sí el castellà. I tampoc el castellà, no ho demanem. Escolta, per donar targeta de residència i treball no es demanen idiomes, no es demanen. Això és una prova d'arrelament el que està demanant la Generalitat de Catalunya. I perdona que t'ho hagi tret, però és que per mi és una d'aquelles coses que si estem parlant que hem d'intentar integrar la gent aquí, el català a Catalunya és molt important. Què es demana? Es demana arrelament. I quina és una prova d'arrelament? Doncs el saber... comunicar-se en qualsevol dels idiomes oficials que hi siguin, no? Seguim amb el tema, no toquem més, perquè t'ho havia de dir. Estava dient... que no sé per què m'has tret això. L'escola d'immersió la van reclamar els pares dels immigrants, entre ells el meu, no els pares dels catalans, perquè ens entenguem, que ja parlaven català. Jo parlo català... Bé, a mi no em van ensenyar en català a l'escola, vaig haver d'aprendre després, però som els fills dels immigrants els que hem exigit que els nostres fills puguin parlar en els dos idiomes, i això es fa amb l'escola. I ara jo crec que som molts catalans, moltíssims catalans, els que demanem que a l'escola es pugui parlar també junt amb el català en castellà i en anglès. Jo no conec cap català que no parli castellà. No, però és que és un tema molt important, és un tema perquè la llengua és una part tan important d'una cultura, és una part tan important de la integració de les persones quan te'n vas a un territori que està bé que aprenguin català.
que és, com, no, que està bé, castellà, que està bé, no? Que obliguis, que obliguis, que els, que, és a dir, que d'una forma o altra els fiquis, perquè hi ha gent que si no els hi ficaria per mandra o per por a no saber-ho aprendre, sí, i per això, tant és bo. Això no ho qüestiona bueno, ningú, eh? El que, bueno, sí. El que nosaltres diem a la consellera és, escolti, fiqui ja un no. percentatge de castellà al col·legi com li manen els tribunals. Em fa molta gràcia que un això ho demanen nanos que ja parlen el castellà. O sigui, el fort és que estem parlant nanos bueno, que a casa seva parlen el castellà, volen seguir aprenent el castellà, però si ja el saps el castellà, si al revés, hauries de ser absolutament... No, o sigui, vale, vale, o sigui que els que parlen català tampoc no fa falta que aprenguin català, perquè ja ho parlen. No. A Olot i a la Garrotxa, perquè han d'estudiar el català? Si ja el parlen, no, no, ja no. Saben a casa. Perdona'm, perdona'm. No, no, és que vosaltres ja el que dieu és que no, no acaben no aprenent el català. Endavant, feu endavant. Una... Segueix, clar, segueix. Home, si feu no, dues... Segueix, perquè això ens discutirem sempre. Dos pares de merir, teniu. No, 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 no. Carlos, vinga, endavant, endavant. Parlem, estàvem amb això, el racisme. I ara canviaré el castellà. Em sembla bé. No, no, escolta, jo, jo a casa la meva mare parlo en castellà perquè és de Madrid i no he parlat mai bé el català. Cap problema. El racismo. En Cataluña, el racismo, yo creo que está en retroceso, como ha dicho David Compañón. Creo que está en retroceso en general. ¿Por qué? Porque hay dos tipos de racismo. Uno, el que preconizan o mantienen descerebrados, como el del otro día en el metro, que son jóvenes que en realidad no saben nada de nada, les da igual todo, pero se ponen en una estética esquino, en una estética nazi o en una estofacha, y son gente inadaptada que abrazan según qué ideas, pues mira, por su carácter violento, inadaptado, desarraigado, lo que sea. Muchos de ellos, si tú les preguntas, y esto me lo han dicho a mí abogados y compañeros que han hecho de defensores de este tipo de gente, que no tienen ni idea de nada. Es una manera de justificar una actitud violenta. Eso es un tipo de racismo que yo creo que siempre va a existir, porque determinada gente descerebrada siempre abrazará aquellas ideas que más... le parezcan, bueno, más acordes a su mala violencia. Gent, vaja, mala gent. Sí, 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 sí. Tot mala gent. Exactament. Això, això mateix penso jo. I després, quin és el, qual és el racismo que està en retroceso? El racismo social ideológico. Hoy día es cierto que hay, como decía David, una mayor repulsa por parte de toda la población a toda actitud racista. La hay, en general. Yo creo que la sociedad en esto ha evolucionado positivamente, y luego hay cada vez menos líderes o partidos políticos que tengan la desvergüenza, digamos, de preconizar actitudes racistas. En Cataluña hay uno que yo creo que también está en retroceso. ¿Por qué está en retroceso? Porque la sociedad no compra la idea. Ideas, las ideas estas en venta yo creo que están en retroceso. Actitudes puntuales, xenófobas de gente radical y descerebrada existirán con esa excusa o con cualquier otra, porque no va en realidad con la ideología. Y yo creo que sobre esto hay un buen consenso social que se plasma también en el Código Penal, que sanciona cualquier tipo de conducta de contenido racista, que agrava delitos que se hayan cometido por esa razón. Y entonces yo creo que la cobertura que nos hemos dado en la sociedad hoy día es suficiente y funciona. Ya, sin permiso. Sí, funciona con los defectos que funcionan. He llegado al último, pero... Usted sí. Una, dos o tres coses, a partir d'aquí aneu entrant i comentant el que vulgueu. Per anar millorant amb aquest aspecte i, per tant, cada vegada anar fent més petit el rebuig d'això, hem de permetre doncs, que es vagin fent, per exemple, jo les mezquites, no? És a dir, llocs de culte. Pregunto, jo no em miris així, pregunto, jo ho deixo anar. És a dir, hem d'afavorir la creació d'espais doncs, de culte diferents, de diferents religions, ho hem d'afavorir o més aviat ho hem d'evitar? La població catalana ha anat enriquint-se i nodrint-se i ha arribat a l'actualitat a través d'anar doncs, rebent aquestes onades migratòries que hi ha hagut doncs, pactes, potser moltes vegades ni escrits, que ha afavorit aquesta convivència. El que cal és mirar quins han sigut. Doncs segurament l'escola ha sigut un factor clau en aquest sentit, perquè l'escola és un espai de convivència. La barreja social és el que et fa veure que l'altre no et genera por, perquè parles... Sí, a la meva escola de Gràcia, una vegada a l'any, fem un sopar de carmanyola i cada família porta allò que cuina
entre cometes, d'on és, i en allà doncs vaig provar el meu primer, entre cometes, cuscús i menjar els altres, i els nostres fills conviuen en allà. Com? Si són amics, venen a casa, etc. Tens una interrelació. No veus l'altre per la tele i veus que és el... I et genera por a lo desconegut. Ens és com molt relliscós aquí, eh? És sí. Com que algú fer-li menjar sí. Cargol sí. Quan sí. No li agrada. Sí, perquè el burka també repugna decirle a alguien cómo debe vestir, o sea, cómo, o tú no te pongas el burka, esto resulta difícil. Y entonces, hace muy poco ha salido una sentencia del Tribunal Europeo de Derechos Humanos que validaba la prohibición del burka atendiendo a razones de seguridad pública. Para mí, si hubiera una justificación para prohibir a alguien que vista de una determinada forma, solo podría ser por razones de orden público, porque decía que entonces impide la identificación, etcétera, etcétera. Entonces, debe prevalecer la identidad de ese grupo en contraposición con las normas de seguridad pública. No. Pero a la vez hay que decir, solamente en un caso de que se valore que puede vulnerar de alguna forma nuestras normas, entonces cabe la prohibición. Y así lo ha dicho el Tribunal Europeo de Derechos Humanos, y yo creo que eso es correcto, porque si no fuera por esa razón, desde luego, las monjas van a cara descubierta, tú citas a las monjas, también hay mujeres con velo árabe que, por supuesto, pueden llevarlo, entonces yo, esa es la razón. Por lo tanto, a mí me parece correcto eso. Y luego, esto volvemos a lo que tú has mencionado, al burka, escupí al carrer, al surolls, claro, todo esto... ¿Qué son? Oye, pues son infracciones de ordenanzas cívicas, por lo menos. Si tú pones el tocadiscos muy fuerte, porque hay... Como pues, si no te tens una edad, ¿eh? Porque esto de tocadiscos, me dius dels meus fills, es això, veritat, de què m'estàs parlant? Parezco el iaio. Porque és lo peor que la música màquina de tu hijo a les 10 de la mañana d'un sábado. Claro. El cassette. Efectivamente. Pero entonces, perdona, mi hijo con su música màquina tiene que cumplir las mismas normas que el hijo de unos recién llegados que están viviendo aquí y que también la tienen alta. Claro, bueno, pues está llamada aquí, claro, aquí las ordenances municipales, final... l'espai de convivència ciutadana que són els municipis, és qui més hi pot fer. Jo entenc que aquí els ajuntaments tenen... Però no, diguem, regulant costums o qüestions, no, és la llibertat de tots i la convivència. La teva llibertat comença on acaba l'altra, no? Això que heu dit és molt important, no regulant costums, sinó regulant ordres de respecte als altres. I els ajuntaments tenen ordenances cíviques, la gran majoria d'ajuntaments... És que és veritat. Tenen ordenances cíviques que et diuen, doncs, això, no?, ja a partir d'unes hores, doncs, que la música... Bueno, i anem patit de fets d'aquests, no? I avui en dia tothom veiem a les nostres escoles que hi ha gent molt diversa i que des de ben petits, doncs, diferents races, diferents cultures, doncs, van aprenent també les unes de les altres i els nouvinguts es van adaptant i van coneixent, perquè jo crec que en molts casos, quan parlaves d'allò del que escupeix, de segons quins casos, també és una mena de falta de coneixement, allò de dir, ells al seu país doncs ho fan i arriben aquí i no s'adonen de que això està mal fet. Carlos, i després et deixaré encara un... Bueno, pues como me toca el último y soy de Ciutadans... No, l'último no, porque es que David... Ah, pues el penúltimo, voy a decir alguna pequeña maldad. No digues allò en vot de Ciutadans. Sí, hay que decirla. Una forma también de evitar racismo y xenofobia es levantar un poquito el pie del acelerador en las identidades nacionales. Cuando uno se siente muy, muy español, a lo mejor lo que es extranjero le parece ya peor. Cuando uno se siente muy, muy catalán, a lo mejor ya pretende educar a la diferencia y ir integrando. Esto, cuidadito, porque ahora estamos en un procés que está marcando identidades, en contraposición a otras. Són identitats col·lectives, de país. Identitat del país immutable que ve de molt lluny i una concepció de Catalunya com si fos de la Renaixença. I ara tenim una altra Catalunya, una Catalunya que potser edificarà mesquites a Barcelona i que va canviant. I què és el que ens uneix a tots? I és això, o sigui, els catalans no som, no es pot dir, els catalans som ordenats,
som ahorratius, som no sé què, som no sé quants, tenim un idioma, no sé què. Pues no, a Catalunya es parla més d'un idioma, no tenim tots, no tenim tots el mateix caràcter, i això, si tu vols crear una identitat catalana dintre d'un esquema, això no, això és el vostre discurs. Sí, senyora. Sí, senyora. Sí, senyora. La identitat nostra, la identitat catalana. No, és que és canviant, és canviant la identitat de qualsevol cosa, és canviant. Una cosa, és canviant. Ei, integrador. Jo respecto. Un moment, una cosa. No us està entenent ningú, que ho sapigueu, perquè quan ho mires per la tele... No, dos encara, dos encara. Dos encara. Tu has parlat molt, Carlos, Carlos, per la malaltia que tu ens planteges, hi ha un remei que es diu democràcia. Per tant, volem votar. Exacte. Volem votar. El 9 de novembre volem votar, simplement. És això. Dintre de la llei. Exactament. I cada un votarà el que li sembla. La democràcia amb la llei. Dintre de la llei. Amb la llei. Dintre de la llei. Amb la llei.